una de les coses millors, jo diria la millor que té de la metodologia del treball, dels llocs de treball aquests públics, és que pots demanar comissions de serveis a diferents administracions públiques i pots moure molt. O sigui, una vegada tu ets funcionari, jo soc funcionari de la Generalitat en primer terme i també soc funcionari de l'Ajuntament en aquests moments activa de Mataró, no? Tinc les dues a l'administració de la Generalitat i a l'administració local. Què ha permès això? Doncs ha permès tenir comissió de serveis a diferents llocs de treball. A tenir una plaça fixa, tu pots, si l'alcalde o el responsable d'una administració et demana, tu pots moure't. I aquest és jo crec que és el gran privilegi que podem tenir els funcionaris perquè sempre t'estàs innovant al canviar de lloc de treball. O sigui, el millor que poden fer els funcionaris aquests que estan estudiant és que no es quedin sempre al mateix lloc, sinó que els hi permetin variar i poder-se moure en diferents estructures de l'administració pública, que és el més interessant, no? Perquè llavors aprens molt i t'engresques i no t'encalles, podríem dir, que és el que pot passar.